Benvinguts al nou espai web de l'Ajuntament de Premià de Mar. Un espai que hem pretès modernitzar i fer-lo més intuïtiu per tots els que el visitem. Ho hem fet amb el suport de la Diputació de Barcelona i amb la voluntat de millorar aquest web, però també el nostre poble, us demano que hi participeu, que ens feu arribar els vostres suggeriments, les vostres queixes, les vostres aportacions, perquè junts ho farem millor.